Una proposta que intenta mostrar que hi ha alternatives, que no estem condemnat a fer polítiques d'austeritat i que a Barcelona no només podem presentar una proposta pressupostària on no hi ha retallades, sinó que presentem una proposta on s'augmenta la despesa corrent, on s'augmenta la inversió social, diguem-ne, i on s'augmenta la inversió en el conjunt de, en el conjunt de la ciutat.